Què ens toca? Segurament portar tot aquest dinamisme que està venint a l'àrea, perquè des d'aquí ho vivim com espectacular, tot aquest dinamisme de transformació econòmica que està venint a l'àrea metropolitana, portar-lo a la resta del territori, almenys conèixer-lo, no? Difondre'l i sobretot portar aquestes alternatives cap aquí o construir-ne de pròpies des del nostre territori, no? Per tant, aquí tenim un repte i lo apassionant d'aquest repte és que si anys enrere la creació d'iniciatives al marge del capitalisme se centrava en sectors molt concrets, no? Potser l'àmbit agroecològic, potser el tema de l'energia verda. En aquests moments tenim un ventall d'iniciatives, d'organitzacions que avui podem dir que gairebé toquen tots els aspectes econòmics de la nostra vida. No? Des de l'habitatge, la generació de cooperatives en cessió d'ús, un model que comença però que té unes perspectives de creixement enormes, però també des de la banca. No? Ja fa temps que també la banca ètica ressona en les nostres consciències, no? En les nostres opcions, que cada vegada s'extens més i ens ho posa més fàcil com accedir-hi, però també amb temes d'energia i els que esteu al cas sabeu com està creixent les cooperatives de consum d'energia i d'energia verda, com el sindicalisme troba noves fórmules d'articular el treball, no? El sindicalisme alternatiu també pren, per tant, des dels centres de treball, pren l'iniciativa de defensa de les condicions laborals, els moviments socials també estan canviant molt el seu xip, no? I això que parlem tant de economia en xarxa, els moviments socials també s'ho saben aplicar i són part d'aquest canvi, i també l'administració pública, per què no dir-ho, no? També des de l'administració es pren consciència de que hi ha economies alternatives que resolen necessitats, no? I per tant no són cecs el que està passant, i en aquest moment també és un moment dolç en quant al suport de l'administració pública cap a les economies alternatives, no? I en aquest context, una mica de bola de neu, de que tot s'està fent gran, no? De que cada vegada som més gent que participem en més o menor mesura d'alternatives econòmiques, som més gent, hi ha més alternatives, arriba a tots els racons de la nostra vida econòmica, tenim més capacitat, les iniciatives s'estan fent grans, tenen més capacitat d'arribar a la gent, no? És una bola de neu que potser... estic pecant d'optimista, però és la sensació des de dins que estem tenint, no? Que cada vegada tens com una mena d'alegria, d'una iniciativa que creix, es consolida, té més socis, un àmbit nou que es desenvolupa, un model nou que s'està treballant i que tothom, no? Ara, no sé si esteu al cas, però hi ha també bastant de rebombori a nivell de Barcelona tot el tema de mercats cooperatius, de supermercats cooperatius, com una fórmula a treballar, no? Bueno, també estem en un escenari de prova-error, però molt esperançats, no? De dir, hi ha solucions que ens gestionem nosaltres mateixes, no? Per tant, aquesta bola de neu ens fa prendre consciència que poder sí que tenim poder de canvi des de l'economia. Segurament no absolut, però tenim poder de canvi des de l'economia, no? I allò que tradicionalment havia sigut la gent que ja era conscient de tot això i de la perversió de l'economia capitalista o de que li anava en contra directament, durant moltes dècades estaven com obligats a tenir una actitud una mica aïllada, no? Pues jo amb els meus m'aïllo, no? I potser tenint aquesta visió de m'aïllo de la ciutat, me'n vaig, me creo la meva comunitat, no? Era la sortida que hi havia durant dècades, m'amunto el meu xiringuito entre uns quants i allí intentem viure una mica aïllats de tot això. També hi havia els eterns esperants, no? Anem a esperar que arribi una mena de revolució que de cop i volta ho canviarà tot, i està molt bé, la tradició política també ens permetia això, no? Si ho identifiqueu, una part més de l'anarquisme, de m'aïllo, me creo la meva pròpia solució,
al marge d'aquest món podrit, no? L'etern esperant del comunisme, de grans trets, vull dir, tot això, mil matisos, no? Però de dir, un dia farem la revolució i tot canviarà, no? I el que hem d'aconseguir és aquest assalt al poder. I ara, de sobte, aquí estem, bueno, que ni cal aïllar-nos del tot, ni cal esperar el dia definitiu, el dia de l'assalt al poder, i el que som capaços de fer és de participar de canvis econòmics col·lectius, no individuals. De, bueno, doncs jo em faig de Som Energia, ja està. Em faig de Som Energia i participo com a soci de Som Energia i genero xarxa al meu barri i participo d'un grup de consum i he de resoldre la meva necessitat d'accés a l'habitatge i entro en una, intentem generar una cooperativa. És a dir, hi ha una dimensió col·lectiva en la transformació econòmica que fins ara no hi era massa, que políticament no s'havia explorat massa, que no s'havia donat les condicions, i ara crec que hi són, no? Aquestes condicions, una bola de neu que s'ha fet i que hem de saber aprofitar. No? I, per tant, podem participar de canvis col·lectius, d'estructures col·lectives que ens permeten anar-nos impermeabilitzant del capitalisme, de l'economia de mercat, mica en mica, no? Per fases, en el que escollim, impermeabilitzants, però que sí, que ens permet fer-ho sense deixar de ser part de la societat, ni haver-me d'aïllar, ni sense esperar un futur idíl·lic, no? Des d'ara ja i col·lectivament. Crec que durant molt de temps ens estàvem convençuts que individualment, és a dir, fent canvis en el nostre consum personal o familiar, no? Canviant la demanda, si molts canviem la nostra demanda i comencem a consumir de forma responsable i tot, el capitalisme canviarà perquè l'oferta s'haurà d'adaptar a nosaltres. Aquesta era una visió que allò sintetitzava com molt bé una frase així que, com mítica de l'activisme, que era l'únic territori realment alliberat que disposem per canviar les coses és la nostra vida quotidiana. Això és veritat, és una gran frase, no?, de l'activisme, però ens situava en una esfera individual. Jo canviaré els meus hàbits i això de forma agregada farà un canvi en la demanda. I això hem anat veient que potser era una miqueta il·lus, no?, i que necessitàvem unes altres dimensions per generar canvis reals en l'economia de les nostres societats. I és per això que d'aquesta necessitat de canvi individual, no?, el nostre consum, hem anat adoptant la necessitat de construir col·lectivament alternatives, i aquest ha estat un pas que s'ha produït crec que en l'última dècada de forma destacada, de que el que hem de fer és participar d'estructures col·lectives de canvi, no només jo individualment. I a més s'hi ha sumat en el cas català un horitzó de canvi estructural, no? Individual, col·lectiu, com hem aconseguit la gent que ens hem anat organitzant i que hem agafat dimensió, musculatura, però en el cas català, clar, a més te trobes enmig d'un procés d'autodeterminació, no?, per esdevenir una república i, per tant, amb l'horitzó, no sabem on estem, però amb l'horitzó de començar un procés constituent que també permeti el canvi estructural de l'economia. Procés constituent que permeti repensar l'economia d'una república catalana amb tota aquesta mena d'exèrcit, no?, permeteu-me la paraula, com si diguéssim, tot aquest exèrcit de gent que fa temps que treballa en repensar l'economia i en construir alternatives col·lectives a l'economia capitalista. Per tant, déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do el bon moment que podríem estar, no?, si ho sabem fer bé i si ho sabem articular bé, però déu-n'hi-do objectivament on estem a nivell de possibilitats de canvi de l'economia, no? I fins i tot això que us deia al començament, a part d'aquest horitzó de canvi estructural que podríem tenir a tocar, de repensar-nos econòmicament com a nació, també estem identificant una aposta
per part de l'administració pública, no? Ajuntaments metropolitans i capçalats com per l'Ajuntament de Barcelona, ha fet una aposta a reconèixer per les alternatives, per les economies alternatives, no? Per les altres economies que se n'hi ha dit, no? Donant-hi suport, reforçant, aportant-hi recursos, la Generalitat mateixa, quan crea els Ateneus Cooperatius, quan posa recursos, assegurar que hi ha una alternativa, una economia alternativa que pot funcionar. Aquest, per mi, és un marc esperançador i que dependrà molt de que cada vegada sapiguem fer més gran aquesta bola de neu i que cada vegada fem més irreversible la transició cap a una economia postcapitalista. Segurament no serà ni d'un dia per l'altre ni en termes absoluts, no? El que espera tota la vida el canvi absolut. Però déu-n'hi-do el terreny que estem podent guanyar, no? I que individualment i col·lectiu podem guanyar, no? I llavors, per tant, què podem fer individualment, col·lectivament, en xarxes com les que heu promogut, xarxes d'entitats i col·lectius, com heu promogut aquesta primera jornada popular del camp, doncs, practicar-la, aquesta economia, no? No només predicar-la, posem-nos a practicar-la sense estrès, no? De dir, a vegades ens autoimposem això, aquest canvi absolut, sembla que d'un dia per l'altre ens haguem de passar tots a una cooperativa energètica, amb un grup de consum, una cooperativa de consum, quina gasolina faig servir, aquesta té la seu a Madrid i aquesta empresa està participada per uns xantatgistes. Tranquil·litat, no? No ens estressem ni ens culpabilitzem, no? Crec que la participació en alternatives econòmiques ho hem de poder fer des de l'alegria, no? De participar de coses col·lectives que creixen i que s'estan consolidant i no des de la culpabilització de és que encara estic a Telefònica, no? O que vas a treure diners al banc, hòstia, no em vegi ningú, que vaig al caixer del Santander, no? Que no em vegi, no, tranquil·litat, no. Sobretot, i crec que és una part molt important, relaxem-nos una mica, siguem conscients d'on som, però tinguem la voluntat, l'exigència de participar d'aquesta economia, no només predicar-la, de participar-hi, on puguem, quan puguem, gradualment, com sigui, com cada família, persona, col·lectiu pugui. Però bueno, fixem-nos-ho una mica com a horitzó, no? Com a full de ruta per arribar-hi. I sobretot, no? Què podem fer? Pues exercicis col·lectius, com avui, com s'estan fent en molts espais, que generen install parties, que estan fent moltes xerrades sobre possibilitats de canvis en el consum, en l'economia, on bàsicament prenem consciència de que hi ha alternatives. No? Prens consciència de dir que ja no necessites Telefònica, ni grans multinacionals de les telecomunicacions, que és que ja no les necessites. Si encara hi ets, no passa res, però ja no les necessites. Per sort, ja tenim alternatives i que no has de fer una gincama de mig any per accedir a aquesta alternativa de consum energètic, per exemple, que t'ho posen més fàcil impossible, no? Vull dir que ja no pot ser un tema de mandra. Per tant, no necessitem Telefònica, no necessitem Orange, no necessitem Endesa, no? És com, és que ja no la necessitem, perquè tenim alternatives de consum energètic, no? I després entrem-hi, però de dir, no necessitem beure cava de xantatgistes, no? Tenim cava extraordinari de les nostres cooperatives o de l'Olivera, no? Una cooperativa agrícola amb una clara voluntat de transformació social, és a dir, és que ja no necessites. Hi ha opcions que poden ser un pèl més cares, hi ha opcions que poden ser un pèl més difícils. Per això, cada un, amb el relax i les possibilitats, anem avançant sense estressar-nos ni sentir-nos jutjats, no? Però assegurances. És que ja no necessitem anar a Catalana Occident ni a Atlant, no, ni a Zúric. Cada vegada hi ha més asseguradores que tenen un segell d'asseguradora ètica i, per tant, que els diners que mouen
estan garantits, no? que s'han invertit en productes ètics i responsables, no? I igualment amb els bancs, no? Ja no necessitem, ja, és que ens necessiten ells a nosaltres, no? I aquest canvi de xip és important i és allò que aquell conte d'un elefant petit que el tenien pres, no? Era un petitó, des de poc de néixer ja li van posar una cadena amb una estaca i va créixer pensant que era impossible sortir d'allí, però aquell elefant es va fer enorme, es va fer un monstre, aquella estaca era de mentida i ell no ho sabia. No sabia que podia estirar l'estaca, que s'havia criat, l'estaca amb la cadena, s'havia criat enganxat allí i allò era la seva naturalitat. Pues estem en, a mi em dona la sensació que estem en molts moments d'aquests, que allò ja no ens empresona, que aquella cadena i aquella estaca era per quan érem petits, ingenus, desorganitzats, però allò ja no ens empresona, allí d'una estirada col·lectiva. No? Segurament podem generar molts canvis, no? Llavors, jo crec que estem en això i en una altra part, de dir, mitjans de comunicació que ens tenen atrapats amb uns discursos que no sé si us ha passat, amb, el tema, amb tot el procés d'autodeterminació i la lluita per la república i per moltes altres coses, és un patiment, no? Mirar a la tele perquè no estàs d'acord en res. Perquè el que, és que el 90% de les coses que et diuen et fan posar de mal humor, no perquè siguin dramàtiques el que expliquen, sinó perquè no creus que s'ajustin a la realitat que tu vius. No? I hi ha uns mitjans de comunicació que a nivell econòmic, no, hi ha mitjans de comunicació que a nivell econòmic són absolutament acrítics. Van fer un reportatge sobre pobresa, sobre ajuda, sobre que malament ho estem passant, però no qüestionen res. Però en canvi n'hi ha d'altres que han sortit, que ja han sortit des d'una nova dimensió, que és, siguem una cooperativa de consumidors, de gent que consumeix aquest diari i el fa possible perquè volem un altre tipus, o de periodistes, no? El periodisme ha entrat en una crisi descomunal, no? De dir, la majoria de mitjans de comunicació estan en una crisi espectacular. Però el periodisme és imprescindible en un moment de canvi, no? El periodisme lliure i s'estan organitzant i tenim la jornada i tenim la directa i tenim la marea de gent que fa periodisme no condicionat per qui té el capital, no? Que aquí ha estat una relació molt tòxica, no? En les últimes dècades. Per tant, també en aquests moments tenim un accés facilíssim a nous mitjans de comunicació, que sí que aposten per una economia, que saben que l'economia és la mare dels ous i per tant la qüestionen des de baix, des del model, no? I se l'apliquen fins i tot en com organitzar-se. I en temes d'habitatge és que ja no necessitem anar a l'idealista a buscar casa ni hàbitat, on se diuen ja, no? És que tenim opcions d'accedir a l'habitatge complicadetes encara avui, no? Que no són ni el lloguer ni la compra, que no passen per la propietat i que el cooperativisme d'habitatge en cessió d'ús, que és un model en creixement, segurament encaixa amb, és que n'estic convençudíssim, encaixa amb la majoria dels que estem avui aquí, que ni volem participar d'una bombolla del lloguer que estem vivint ara, ni creiem que haguem de comprar un habitatge i quedar-nos hipotecats i condicionats per la resta de la nostra vida. Doncs sí, hi ha models que no et porten ni al lloguer ni a la, ni a la propietat, no? I es fa a través d'una cooperativa col·lectiva en què tu no ets propietari d'allà on vius, però hi pots viure tota la vida. Per tant, estic convençut que és un model que encaixarà amb les necessitats de sectors populars i classe mitja, o que encaixa, però que haurem de saber desenvolupar molt millor. No? És un model també inicial, que es van anant fent proves, però que encaixarà en el moment que el tinguem fi, no? Afinat, aquest model, encaixarà amb la majoria de les necessitats d'habitatge dels sectors populars, de les classes mitges, convençudíssim. No? I de la gent jove que ha d'accedir a l'habitatge, convençudíssim. Però estem en aquest decalaix que ens falten potser 5 anys de prova-error, no? Però hi som. I està bé participar-ne, estar-ne al cas i saber què es cou, no?
Bueno, doncs això, de dir quins canvis hem vist. La presa de consciència, que som molts, que tenim capacitat col·lectiva, que estem davant d'un canvi estructural, però que no podem, també, no? L'independentisme també hem vist que no podem esperar el canvi estructural, no? Perquè ara se'ns ha com allunyat una miqueta, el veiem bastant a tocar, per tant, també l'independentisme hem de fer una reflexió de dir lluitarem perquè el canvi estructural, és a dir, la Constitució catalana, el procés constituent sigui ja, mentrestant, sapiguem construir sobiranies també des de baix. No? I mentrestant, sapiguem construir república des de baix, no estructural, però sí col·lectiva. No? I per tant, des de la selva i des de qualsevol lloc, sapiguem com ens hem d'organitzar i com des de cada barri, des de baix, des d'organitzar-nos cooperativament, associativament, per resoldre les necessitats, construïm una república catalana de gent més lliure, bàsicament, de gent més lliure, que el capitalisme no els hi condicioni tot, no? En aquest cas, per tant, jo crec que l'independentisme també és important que fem aquesta reflexió econòmica, no ens esperarem el dia D, perquè per desgràcia avui no sabem quan serà el dia que tindrem una república amb una constitució pensada per totes, però sí que podem començar a tenir projectes constituents en cada municipi, en cada barri, no? Agrupant afinitats i sectorials. No? I això ho podem fer, no cal que ho fem sol, i per sort hi ha hagut molta gent que ho ha pensat, no? I per sort ens han precedit, o l'independentisme, que en aquest moment està plantejant-se què puc fer jo per construir sobirania des de baix, pot mirar al costat i trobar-se molta gent que ha treballat les economies alternatives fins ara. No? Segur que heu sentit a parlar d'economia verda, de l'economia del bé comú, de l'economia feminista, de l'economia social i solidària. No? Són teoritzacions, models, tots ells que ens plantegen economies transformadores, economies alternatives, al marge, contra, capitalisme, no? En tot cas no capitalistes, i que transformen la societat i les col·lectivitats. No? I bàsicament totes aquestes economies parteixen de principis que políticament tenim com molt assumits, però que en l'àmbit econòmic doncs, bueno, teníem una miqueta oblidats, no? Creiem que no eren tan necessaris, això que aquest model amb el que ens hem criat, la gent criats en la bonança, no? L'economia és una cosa, la política és una altra. No? L'economia democràtica és que no, no va. No? Ens deien sempre, no? Ens hem criat una mica amb aquesta tendència, no? L'economia. Portar la democràcia a l'economia és que llavors l'economia no funciona. Una empresa democràtica és que no, és que ha de manar un, si no una empresa no funciona. Tot això que ens han matxacat tant, no? De dir, portar la democràcia a l'economia és impossible, bueno, doncs no. No? Doncs ara són moltes ja que diem, doncs, és possible, perquè hi ha molta gent que ho ha treballat, ho ha teoritzat, ho ha portat a la pràctica, però a més és que és necessari, perquè el nivell de maltracte cap a les nostres vides i cap a la nostra capacitat de decidir és enorme, per tant és necessari i ens hi hem d'esforçar tots. No? Però totes parteixen d'aquesta idea d'una economia democràtica i que la pròpia pràctica, si entres en una cooperativa de consum, en una cooperativa d'habitatge, si intentes generar economia comunitària al teu barri, de relacions i intercanvis, la pròpia pràctica d'aquesta economia és una escola democràtica. No? És a dir, no? Per desgràcia, el sistema democràtic que tenim, doncs, bueno, votes cada quan te convoquen, últimament bastant, però tampoc genera gaires canvis. Eh? No? També hem votat molt i hi ha hagut pocs canvis. Bueno, vale. Doncs això, mira, si com a molt t'afilies amb algun partit i tal, i aquest és el sistema que ens permeten participar, doncs portem moltes dècades fent molt poca gimnàstica democràtica des de la política. No? L'economia alternativa, totes aquestes economies que us parlava, et permeten fer gimnàstica democràtica permanentment. No? I per tant, és l'economia, canvi de xip també, que et permet
ser una escola, participar d'una escola de democràcia, perquè aquesta economia té una dimensió col·lectiva de presa de decisions en comú, no? I sobretot igualitària, no? Són economies que intenten reduir les desigualtats salarials, reduir les desigualtats de gènere, no? Que ja es plantegen des d'aquesta lògica. Per tant, democràtica, però no només formal, en què mira, els de Som Energia ens trobem i fem assemblees per decidir X. No, no, és que a més intentem que tenir una pràctica igualitària. Que allò que veiem en el mercat, que és unes desigualtats salarials injustificades, injustificables, desigualtats de gènere també en la bretxa salarial, no, amb l'accés al... que això no es produeixi en les nostres organitzacions, en la nostra cooperativa de treball. No? Intentem, ens obliguem a que això no passi ni en una cooperativa de consum ni en una cooperativa de treball, no? Que això no sigui possible, generar desigualtats a través de l'economia que practiquem. Per tant, totes aquestes economies, des del bé comú fins al cooperativisme, pretenem reduir desigualtats, no? Perpetuar-les i fer-ho des d'una lògica sostenible, no? De ser molt conscients que tota activitat econòmica té impacte en el desenvolupament del planeta i, per tant, i del nostre entorn més immediat també, i, per tant, que tota la nostra previsió de recursos, planificació estratègica, ha de tenir un horitzó de sostenibilitat ambiental i també organitzativa, no? Per tant, és un far que ens posem permanentment, el de la sostenibilitat, que no podem pretendre fer una economia de creixement il·limitat. Hem vist el límit del creixement il·limitat, de pensar que era possible el creixement il·limitat. Això ho practiquem des de les nostres economies quotidianes, pensar que el que no volem fer és créixer permanentment. I no passa res, no? I de vegades això és com un xoc, no? Com, no vols créixer permanentment? No. Per què? En tot cas hi haurà una altra col·lectivitat que crearà la seva pròpia iniciativa. No cal que tot ho fem nosaltres que vam crear un grup de consum, no? Hi haurà uns altres que crearan la seva cooperativa, però la idea aquesta de dir no tots hem de tenir en ment que l'economia vol dir créixer il·limitadament. I una altra dimensió que incorporen les economies transformadores és el focus en l'economia local. De dir, l'economia parteix d'allà on som, d'allà on trepitgem i d'allà on vivim i amb les relacions humanes que som capaces de construir. Per tant, la nostra prioritat és el nostre entorn immediat i el nostre principal espai de solidaritat i de crear economies solidàries és el nostre barri, municipi, comarca, país, no? Per tant, aquesta també és una dimensió important perquè sabem que reforçar l'economia del nostre entorn ens fa aquest efecte bola de neu, que som més fortes i tenim més capacitat de canvi, no? En aquesta escala local. I sobretot, no? Parlem també d'economia solidària perquè és una línia que no ens podem oblidar, perquè la nostra visió de generar economia és posant les persones al centre, no el capital, com ens han acostumat fins ara, les persones al centre i, per tant, que quan entrem al nostre espai de treball no ens oblidem que som persones, no? I que tenim les nostres obligacions familiars, els nostres problemes i que en tant que persones formem part d'una organització i hem de ser conscients que ens hem de cuidar i que hem de tenir una actitud de solidaritat cap a la gent que està envoltant-nos amb aquella iniciativa, no? Un grup de consum, un espai de treball, una organització sindical o el que sigui. Estic deixant anar aquí una mica de tot, agafeu-lo que us doni la gana, de tot això, o com si no voleu agafar res. Però sí que m'agradaria allò entrar ara... he precisat poc, no? He fet així un context, però sí que m'agradaria dir que en aquests moments les economies alternatives han estat capaces d'anar ocupant o posicionant-se a tot arreu en sectors que eren molt complicats, no? Des de la producció de béns i serveis, no? Economia,
producció de béns i serveis. Des d'aquí, COPCAM, no, allà on treballo, intentem que la gent que vol treballar, que té la necessitat, totes necessitem treballar, que coneguem un model de fer empresa, de fer negoci diferent al que ens han dit fins ara, que és el cooperativisme. Per tant, aquí està venint un creixement en nombre de cooperatives de treball importantíssim que ens permet produir béns i serveis des d'una lògica totalment diferent. No? Nosaltres anem a molts instituts o cicles formatius, sobretot gent que es planteja l'accés al món laboral ja d'immediat, explicar-los el model cooperatiu a l'hora d'emprendre. No? Tots venen d'una matxacada d'anys dient sigues emprenedor, sigues emprenedora, tu pots, tens la idea, el món t'ajudarà a que siguis ric. No? Una mica van tots amb aquesta història. No? És espectacular veure com les xerrades a adolescents, doncs ja es podeu imaginar que són d'orilles, no? Perquè t'escoltin. Llavors, a la que tu planteges un model que és que ni s'han pensat, que és un model democràtic portat a l'economia, és que passen a escoltar-te. No? Vull dir que això ho estem vivint a cada xerrada, que diem el tema d'adolescents, perquè potser és el moment, la xerrada més dura. No? Llavors, no? hi ha com un interès, no? Es genera un interès de dir però com? No hi ha jefes. Com? No hi ha amos, no? En aquests models. Sí, i tant, hi ha jefes, hi ha amos, tots. No? Però, no? De dir, i això, com, no? Hi ha moltes preguntes de com funciona una cooperativa. Vale. Llavors, des del que fa de conserge al que fa de gerenta, tenen la mateixa capacitat de decisió? Sí. Dic, hi ha un canvi en la manera de plantejar el treball espectacular, no? que es queden de dir, i això existia? No? Això existia fins ara? Sí, existia. Mira, per sort, som un país amb molta tradició cooperativista, estroncada en diferents moments, pervertida també en molts moments, però en tot cas amb molta tradició cooperativista. I l'impacte de plantejar una manera de produir béns i serveis, democràtica, col·lectiva, horitzontal, on l'objectiu, no? Aquí hi ha el flip, hi ha on l'objectiu no és fer-se ric. No? Que tu quan els hi preguntes, va, tu a nivell, quan te planteges tirar endavant un projecte i tal, el teu objectiu és fer-te ric o és treballar i tenir unes condicions dignes? No? Hi ha tot un sector, no? Ah, fer-se ric, no? Vamos, va d'això, no? Bueno, la mentida que ens han inculcat, que no sé quanta gent és rica d'aquí, no? La mentida que ens han inculcat que com fent bé les coses, no? I tenint una gran pensada, podríem ser rics. Ai, però això no és, no? Ja una mica hem caigut del cavall i la immensa majoria de la gent, des d'una perspectiva intel·ligent, no? El que et pots plantejar és viure dignament i treballar, no? I tenir una vida digna treballant. Hi ha canalla o adolescents que diuen, bueno, pues, clar, no? com he de ser? Com seré jo ric? No? Pues, clar, no. No? Vinc d'on vinc, estic a la família que estic al barri on estic, no? Que és amb els xavals que nosaltres parlem, no? Pues aquest no és un objectiu raonable. No? En tot cas, comencem per intentar treballar i viure dignament. I a la que canvies l'objectiu, es despleguen dos models molt diferents d'empresa. Si el teu objectiu és treballar i tenir una vida digna, es desplega un model democràtic horitzontal on l'objectiu és la persona, és que les persones treballem, no? I ens hem trobat, no? En la situació de crisi econòmica, com les cooperatives, no perdien llocs de treball. No? I la Generalitat, les cooperatives no perden els llocs de treball, què ha passat aquí? Bueno, és que el model és no perdre llocs de treball i en tot cas els cooperativistes, si hem de passar èpoques complicades en què treballem molt i cobrem menys, ho farem, però no vindrà l'amo o la mestressa a dir sobren 7 persones, no? Sindicats, anem a negociar qui marxa. Pues no. No? Dir, pues, nosaltres, col·lectivament, les 7 persones que som socis de la cooperativa, ens reunim tant com calgui per trobar solucions que no afectin el dret al treball
i en la mesura del possible fer un treball digne. No hi ha ningú que ens fa fora, que no, recorda que hem sigut durant anys mà d'obra i purament mà d'obra. No? I aquest canvi de xip és il·lusionador quan el veus, que només cal explicar-ho, només cal plantejar-ho, que hi pot haver una alternativa. No? I en aquest sentit sí que estem com obstinades en que la gent conegui l'alternativa. El cooperativisme, també és veritat, ni funciona per tots els projectes ni per totes les persones. Però la gent té dret a conèixer que hi ha una manera d'organitzar el treball diferent a la que ens ha portat el sistema capitalista. No? I aquesta és una mica l'obsessió que tenim a l'hora, sobretot en temes de produir béns i serveis, de treballar, que es conegui. Però també cada vegada més, no, les cooperatives de consum han obert bretxa en el sistema de comercialitzar. No? És una gran aposta en l'economia, no? Produir béns i consums, comercialitzar, doncs aquí també hi ha unes grans oportunitats o grans alternatives que se'ns presenten com a viables, que ens resolen necessitats i on estan les cooperatives de consum, on ja no som les treballadores que ens ajuntem per treballar, sinó que som les consumidores que ens ajuntem per consumir com nosaltres ens doni la gana, decidit col·lectivament, però que puguem triar el consum. Consum agroecològic, no? De llarga tradició, no? Reus amb el brot va encetar aquí un camp enorme, però també consumir energia, però també prendre consciència que tots aquells intermediaris, totes aquelles escales d'intermediaris entre aquells que produïen i els que consumien, eren en bona part intermediaris injustos, encaridors, i que et limitaven encara més la teva capacitat de decisió. No? Tant qüestionar tot aquest paquet d'intermediaris és una feina que s'està fent i que s'està intentant reduir, no? Tot l'encariment del producte des de que es produïa fins que es venia, passava per un munt d'intermediaris que només feien d'intermediaris i que encarien el seu preu, i tot això ho estem repensant. I evidentment que hi ha maneres de reduir al màxim els intermediaris, que no vol dir que no hi hagin de ser mai. No? Els intermediaris, no? Som energia, una comercialitzadora d'energia fa d'intermediari, no, no, que també en produeix, però ens comercialitza energia, si està bé, si és fantàstic i sigui, no? Ens la porta a casa. Però clar, han de ser intermediaris justos que participin d'aquest procés del consum de forma justa i no abusiva i no especulativa. Per tant, aquí hi ha hagut un camp per córrer, que segurament el camp agroecològic va ser el que ho va posar més sobre la taula, des de la proximitat, eliminar intermediaris, aconseguir preus justos pel consumidor i pel productor, no? I que això cada vegada s'està traslladant a més àmbits de l'economia. I aterrissem en el món del consum, no? D'aquesta gran arma que possiblement tenim totes, de transformació de l'economia. Cada vegada tenim més, no? De dir, des d'això. Les cooperatives de consum agroecològic, no? Els grups de consum, però també a nivell de telefonia i d'internet. No? Som connexió, però també tenim, fins i tot, som connexió que és una comercialitzadora, però tenim a escala local, no? La gent de punt d'accés, que estan avui aquí, que si necessiteu informació estan aquí fora per informar-vos, gent de punt d'accés, que és una cooperativa de treball de gent del Camp de Tarragona, que ha muntat la seva pròpia xarxa d'antenes per accedir a internet i a telefonia mòbil. No? Estan fent un servei excel·lent gent del Camp de Tarragona, que munta la seva pròpia xarxa lliure. Això, no? Fa 5 anys, Camp de Tarragona, xarxa lliure, munten antenes, doncs, bueno, aquesta setmana inaugurar l'antena a la Selva del Camp, i més fàcil com impossible, no? I truques i tens una persona que et respon. No? Ni una màquina, ni algú que instruccions i protocols que et diu que bàsicament et volen frenar, no? Una persona que fins i tot ha vingut a casa teva, que et coneix i tal, i que te resol els problemes a nivell de telecomunicacions de casa. Per tant, això, no? El consum ha canviat moltíssim, no? I tenim Som Energia, com a cooperativa de consum, les cooperatives d'habitatge de cessió d'ús, que està començant, que aquí els arquitectes, no? Tan rumiant, i que necessitem de professionals que ens ho posin fàcil, perquè no és fàcil fer una promoció d'habitatge en règim cooperatiu.
I això, no? I una mica aquesta consciència de dir, podem consumir menys, podem consumir sense comprar, que no n'hem parlat però que també és important. Allò gairebé és com consumir sense consumir. No, és consumir sense comprar. No? D'aquests canvis també grossos que ens han de fer el cervell. I sobretot hem d'anar consumint amb criteri, mica en mica, sense estressants, no? I per això tenim eines, no cal que cada un de nosaltres sigui una enciclopèdia de qui són els accionistes d'aquesta empresa, on té la seu social, una política lingüística. Doncs hi ha gent que es dedica a posar-nos-ho fàcil i a fer-nos unes guies de consum responsable, de saber, no? Pam a pam, la gent de la xarxa Economia Solidària t'ofereix un mapa d'economia solidària que hi ha al teu territori, de consums, de tot. I cada any te publiquen el balanç social d'aquella empresa o d'aquella cooperativa. I tu dius, bueno, pues a mi què m'interessa? Política lingüística que té l'empresa. Bueno, pues és un dels 12 criteris que a tu et poden servir per triar, per ser conscient del teu consum. No? Què t'interessa? Saber què fan amb els excedents, si, quina forma jurídica tenen, si són una cooperativa, si són una SL. Bueno, pues, ho pots saber sense haver de dedicar 10 dies a fer recerques per internet, no? O del que sigui, on dediquen els excedents, quina política mediambiental tenen. Cada un que esculli els seus criteris prioritaris per ideologia, per forma de ser, per facilitat. No? Però està bé començar a pensar que el consum ha de tenir criteri i que no és el consum que t'obliguen a fer, que t'obliguen amb el sentit que et penses que tries i que no tries, no? Que és el que el mercat t'aporta a consumir, sinó que pots anar escollint mica a mica això. No? I en un camp dificilíssim, que és el de les finances, també hem obert molt de camí, moltíssim. No és fàcil, no? Perquè també són d'aquestes iniciatives molt centralitzades en àrees metropolitanes, tots necessitem encara aquest contacte amb l'oficina, no? I no és fàcil, però cada vegada tenim més alternatives a l'hora d'accedir a productes financers, alternatives ètiques, la banca ètica, amb triadors, Fiare, no? Que cada vegada són més potents, ens en arriben més fàcilment, o cooperatives de crèdit, que és una altra manera de ser cooperativa i de fer finances, no? O les asseguradores, que tenen criteris ètics. Per tant, aquest camp, que sembla el monstre, no? La banca, les finances, el crèdit, no? El monstre, doncs cada vegada ens l'estan acostant més a les nostres maneres d'entendre l'economia. Per tant, siguem optimistes en tema d'economia, hi ha molta feina com a fer i l'hem de fer nosaltres, no? Perquè el botó del canvi estructural, doncs, bueno, anem anant fent, no? Anem anant avançant, no perdem l'esperança, però l'hem de fer col·lectivament i el màxim possible. No des de casa entrant a internet i dient som energia i ja està, que està molt bé, no? que tant de bo ho féssim moltes, però de dir està molt bé, però bueno, sabent, i que potser no puc anar a les assemblees de consumidors de Som Energia on es decideixen les grans coses, no? però sí que puc estar al cas de què s'ha decidit i si em perjudica, si no em perjudica, si estic d'acord, si no, sí que puc enviar un correu, no? I si puc fer una trucada i explicar la meva opinió, per tant, participar d'aquestes transformacions col·lectives i d'aquestes iniciatives col·lectives. Tenim tots molt poc temps, anem tots molt cansats, hauríem d'estar en 1.000 llocs i no hi som. Vale. No ens sentim culpables, però avancem. No? De dir, no, que no sigui l'excusa. Anem anant fent i com puguem. I ho deixo aquí perquè m'he allargat molt, que és un problema que tinc. No sé si us puc ajudar amb el que sigui, jo després estaré aquí fora per si a algú li interessa algun tema en concret o tant de CopCamp i què fem des de CopCamp, en què us podem ajudar amb les vostres transformacions quotidianes. Però també hi ha la gent de Punt d'Accés, us he explicat, i dir això, i si voleu preguntar, no podré respondre a gran cosa, però si voleu que comencem a debatre coses, jo estaré encantat. Per la
la xerrada i per tanta informació que ens has donat i bueno, totalment d'acord en els petits passos aquests no, que se n'han d'anar donant i que tots els hem d'anar fent i que és això, no ens hem d'esperar que hi hagi un dia D, no? I que amb el que has dit abans, amb el xantatge que se'ns va fer durant tota la tardor, que, no, que a la caixa ara me'n vaig i a veure si no te'n vas, o la retirada de crèdits que va fer l'Estat, no? I que els altres també van caure, que doncs va posar en evidència una cosa que ja es deia fa temps, que la independència o el procés polític d'autodeterminació que m'ha engegat aquí no és només una qüestió d'identitat nacional, sinó que és una qüestió també, o sigui, és una qüestió orgànica d'identitat nacional, d'identitat econòmica, d'identitat social, que, o sigui, i no hi hauria una independència real si no hi hagués una transformació social i econòmica darrere, perquè no? Si hem de continuar depenent dels mateixos grups que el dia que no els interessa una cosa ens fan un lockout, doncs ja vam tindre l'experiència xilena i ja sabem com va acabar, no? I tampoc, vaja, no crec que a ningú ens agradi que mantingui ningú dins el pla de la Generalitat, no? O sigui que creiem que aquest pas és important a l'hora de fer-nos, no? Fer-nos conscients de que el canvi ha de ser orgànic, ha de ser de dalt a baix i ha de ser també a nivell col·lectiu, individual, no? I bueno, dono la paraula. Si algú té alguna... Aixequi la mà, sisplau, qui vulgui. La Montse ens passarà el micro. Gràcies, Gerard, per aquesta exposició. I una pregunta. Les cooperatives d'habitatge, això amb cessió d'ús i així, que em podríeu posar algun exemple que tinguem? Bueno, és que ara també ho relacionava una mica, que va sortir aquesta setmana passada la notícia de Santa Coloma de Gramenet, que s'estava fent un... No ho vaig aprofundir, eh? Però vaig entendre que era un tema similar al que acabes de dir, no sé si tu en tens coneixement, o que ens puguis posar algun exemple d'algun que existeixi o que s'estigui pensant fer i com funciona també. Perquè el tema telefonia també t'ho volia preguntar, però si ja dius que hi ha els de punt d'accés ja ens posarem en contacte. Ah, i una altra qüestió, el tema d'asseguradores... També potser no tenim coneixement, bueno, jo almenys aquest tema és que no l'havia ni pensat, com aquell que diu. També alguns exemples d'asseguradores alternatives, què comporten, què ofereixen. Gràcies. I si vols començo així pel final, perquè és com... clar, les asseguradores, això l'oblid, no, ni penses, no? Quan penses en finances ètiques, banca ètica, dius que també són finances, les asseguradores, i també podem exigir que tinguin criteris ètics i responsables. Hi ha una asseguradora clau que està fent molta feina, que és Ars Assegurances. Ars ha acabat amb ser trencada. I que això, si voleu, després us vaig anant dient, però... que és això, una asseguradora d'aquí que està fent molta feina i que té el segell, la majoria de productes que, amb els que treballen, que té el segell d'assegurances ètiques, però també n'hi ha d'altres, més en clau, més transnacional, que tinguin el segell ètic, no? Hi ha Atlantis, no per tots els productes, però hi ha Atlantis, hi ha Previsora General... Aquesta segur. Mutuacat, no? Però sobretot Ars, a part és cooperativa, no? I té una consciència més completa, no? Integral de practicar l'economia social i solidària. No? Hi ha el segell, que és com el distintiu que ens permet identificar quan un producte és ètic, un producte financer és ètic, però a més aquesta és una asseguradora tota ella construïda des de l'economia solidària, per tant, hi ha això. A nivell de cooperatives d'habitatge, no? Com dèiem, d'habitatge en cessió d'ús especialment, és un camp que ara està fent el primer xup-xup, no? Per tant, les coses passen a Barcelona, allí hi ha hagut una iniciativa com molt d'èxit, molt treballada, que és la Borda, que ha estat una que l'han començat a construir fa relativament poc, que és una cooperativa d'habitatges en cessió d'ús, i l'Ajuntament de Barcelona ha començat una política de cessió de solars perquè es generin cooperatives d'habitatge en cessió d'ús. La particularitat d'aquest model no és només que construïm l'edifici en model cooperatiu, que ens ajuntem diferents unitats familiars o el que sigui per construir l'edifici i després
paguem un lloguer a la cooperativa o comprem allò que hem construït de forma cooperativa. El model de cessió d'ús és que aquell habitatge, aquell pis, no és mai propietat teva ni pagues un lloguer, és de la cooperativa. I la cooperativa te'l cedeix a tu mentre visquis, o el que determinis, estatutàriament pots... Et queda cedit a tu en tant que soci d'aquella cooperativa, però ni n'ets el propietari ni pagues el lloguer a la cooperativa. Pagues la quota, evidentment, per fer sostenible l'operació, no? Però la idea és aquesta, fugir ni lloguer ni propietat, cessió d'ús. La cooperativa, mentre visquis, et cedeix aquell habitatge. I n'hi ha que fins i tot permeten que els fills ho puguin heredar d'aquesta cessió d'ús. N'hi ha que no, n'hi ha que sí. No? Són models complexes organitzativament que, per sort, per exemple, ara hi ha Sostre Cívic, que és una de les entitats que ara també està promovent molt les promocions en cessió d'ús, no? I que també estan intentant territorialitzar iniciatives, és a dir, que ens arribin iniciatives per aquí, però clar, hi ha d'haver gent que s'adiqui a buscar immobles, solars, que busqui la sostenibilitat del projecte, que econòmicament resulti, que et situï amb un preu per unitat de convivència digne i no hagis de pagar 900 euros, no? Mal dit a l'EMO, si acabes de fer un edifici i el que has d'acabar és pagant una quota de 900 euros, dius, bueno, doncs no ha servit de gaire. Sostre Cívic i la Dinamo és una fundació també de recent creació que ajuda a replicar projectes de cooperatives en cessió d'ús. La Dinamo són la mateixa gent que va participar de la Borda, 4, 5, 6 anys lluitant contra marees per crear la Borda. Per tant, s'han trobat mil problemes i els han hagut de resoldre. Tot aquest coneixement que han acumulat aquesta gent van generar una fundació que es dedica a dir tot això que hem après, volem que ho sapigueu, la gent que us plantegeu crear una cooperativa d'habitatge en cessió d'ús. Té aquesta funció la Dinamo. Llavors, aquí al Camp de Tarragona no hi ha cooperatives en cessió d'ús, encara, però sí que comencen a haver-hi grups que estan buscant solar o un habitatge per rehabilitar i un parell d'equips d'arquitectes que ho estan veient, no? Estan dient que aquí hi ha una solució i que s'hi estan posant, i després al Catllà hi ha un projecte, com a molt macro, que està allà, que s'està movent, un gran projecte de recuperació d'un complex fabril per fer habitatge en cooperativa cessió d'ús, més coworking, més incubadora de projectes d'economia social i solidària. És tan macro que va lent, no? O que va més lent de lo habitual. Hi ha això per aquí. I telefonia, si vols, després parlem quatre cosetes. La Carme. Bé, també, com que ja estem acabant i després també tenim el Gerard i més gent, també quedeu-vos amb un lloc d'anar a informar-se de tot això, que és Més Opcions, no, Gerard? Perquè tot el que ens ha explicat el Gerard ara, que ja fa temps que s'estan i va creixent, abans hi havia el Centre de Recerca en Informació al Consumidor, el CRIC, que tenia la revista Opcions en paper, i ara, doncs, des de fa un temps, tot això s'ha anat renovant i ara s'ha ampliat tots aquests serveis del consum en general i, per tant, de totes les economies, i mireu Més Opcions, mésopcions.org o mésopcions.org, ho trobareu de les dues maneres. I la gràcia és que fer-te'n soci, ja siguis com a entitat o com a persona, ja entres dins de tota aquesta bola que ja ets, ja entres participativament a Som Energia, Som Connexió, etcètera, etcètera. Per tant, se'ns amplia el camp de com a consumidors tan particulars com a col·lectius immens. És això, apunteu-vos això, Més Opcions. Punt de venir, van estar a punt de venir avui aquí. Bueno, doncs, no sé si hi ha cap més pregunta, algun aclariment. Sí? Sí. No, però un micro per... Bé, doncs gràcies. No, jo simplement fer una mica de comentari a nivell de reflexió i preguntar-te tu, Gerard, com veus, per exemple, i una mica lligat amb el que deia el company, amb el tema de tot el procés d'autodeterminació des de l'octubre fins ara,
hi ha moltes persones que s'han sumat, no, a la causa, i totes benvingudes, aquelles persones que s'assumin a la causa, però a vegades des del sentiment crític, esperit crític, és el fet de que totes aquelles persones que s'han sumat, sobretot amb aquest boom de som energia, no? Sobretot del consum d'energia, el fet que sumar-se amb aquesta causa simplement s'ha vist com un objecte identitari, no? D'anar contra allò espanyol, no? Com si diguéssim, en certa manera. I llavors que a nivell de reflexió d'en un futur, com es veuria si realment la gent reflexiona sobre el fet que és formar part d'aquesta manera de funcionar a nivell cooperatiu, no? Que no es desvirtui, com ha passat moltes vegades, no? Aquest concepte de simplement em faig per aquesta causa, per una situació de conjuntura, sense pensar més enllà del que suposa aquesta alternativa per fer un projecte molt més enllà, no? Bueno, que la reflexió que has fet per si sola ja és, no? Vull dir, ja és això i la comparteixo, no? Funcionem molt per detonants, no? Les persones, fins i tot els col·lectius, per detonants que en secta fan veure les coses d'una altra manera. Bueno, el que has dit, tal qual, és a dir, que no sigui un tema de conjuntura i que et permeti plantejar el per què hi ha empreses que són capaces de fer xantatge a tot un poble, que no és un tema de la identitat de l'empresa, sinó del model d'empresa i de com hem construït l'acumulació de capital, de com uns monopolis, uns serveis públics de titularitat pública que eren de tots se van convertir, no? Es van vendre i es van convertir en uns oligopolis que ens han acabat condicionant el nostre benestar, no? Si és això, a Espanya i a Catalunya i arreu d'Europa, no? És a dir, jo crec que són detonants que ajuden, que potser no tothom farà aquesta reflexió que superi la conjuntura i vagi cap al model, però jo crec que molta gent sí. És a dir, que acaba sent l'excusa per plantejar-te més coses, perquè tu a la que entres a la web de Som Energia hi ha reps, si ho has fet només per un tema de que, mira, ho diuen al Twitter i que són catalans i no sé què, no sé quantos, només entrant a la web hi ha reps un munt d'impactes que t'haurà tant de fer pensar més enllà de la teva motivació inicial en per què ho has fet, no? De què és el del... Però igual, jo crec que sí que ha estat un tema, bueno, doncs, bueno, una sort que molta gent estigui veient que hi ha una economia que fa xantatge a la democràcia i que ho hagi vist en el moment de l'1 d'octubre. Fantàstic. No? I la gent que ho ha vist molt abans ens han ensenyat moltes coses, però que tot ajuda i ho tindran difícil per només quedar-se amb el punt identitari. Jo crec que no, tenim una musculatura en aquests moments, les economies alternatives, que ho tindran difícil per quedar-se. Hauran de ser bastant obtusos i bastant així com per dir... És que això anava d'un canvi de bandera i ja està, no? Tenim força per demostrar que no va d'això només. No sé de què... I voldria afegir també que potser és una visió més des d'un punt de vista humà o fins i tot romàntica, però que en definitiva aquest canvi d'economia transformadora, a on anem és a ser més felices les persones. És a dir, tu deies, ja sé que la paraula feliç és allò, una entelèquia també, però tu deies, clar, és que anem estressats, no tenim temps, bueno, no tenim temps perquè estem sotmesos amb una vida de pressió que bàsicament es deu al sistema econòmic que tenim també. Vull dir que a més hi ha, és a dir, que quan d'alguna manera puguem fer proselitisme o tenir converses sobre aquest tema, doncs jo crec que també hi hem d'afegir aquest valor humà de guany, diguem-ne, que la vida digna no és només amb els aspectes materials, sinó que afecta directament a l'estat emocional de la persona i de la col·lectivitat també. Ja sé que ho sabem, però trobo que potser no ho hem dit i ho veig també, no? Una garantia de ser més persones, en definitiva. Sí,
totalment d'acord amb això que diu la Mariana, no? I que també a vegades vinculem potser el que és la felicitat no només amb el que és el consum, i és això que deia Gerard, no? que hem de canviar aquest xip també i hem de ser conscients de que bueno, hi ha més coses a part d'anar a comprar al Primark, per dir-ho una marca, no? No sé, que és això, no? Que també implica participar i que obrir-te horitzons i participar doncs, en actes d'aquests, no? I també crear xarxa. Sí, per part nostra ja xapem. D'aquí no sé quanta estona hi haurà de marge. 5-10 minuts enganxarem la xerrada del Jesús i benvingut. I bueno, moltes gràcies a tots i a totes i moltes gràcies, Gerard. A vosaltres.